Des de que vaig estar allí al mercat, al forn. No sé si quedar-me a Tàrraco una temporada o tornar a peu. Perquè per mar, no és que li tingui res en contra el mar, eh? A mi m'agrada molt el mar. M'encanta, des de la costa. M'agraden les onades, des de la costa, des de les roques, des de la platja, que vinguin les onades, el peix m'agrada. Com aquí teniu a Tàrraco. Aquí teniu coses molt bones, eh? No sé si en sou conscients. Però sí, m'agradaria quedar-me. Si em quedés, el primer que faria, anar a les termes i intentar fer-les més grans. Com és que teniu aquestes termes tan petites? I una biblioteca que teniu 4 llibres, que no llegiu aquí, a Tàrraco. I un gimnàs, hauria de ser més espaiós el gimnàs. No teniu a la biblioteca, no hi teniu cap dels meus llibres. Home, això... No teniu ni els de les mesures agràries, ni l'estratagemon, d'estratègia militar. Va, ara esteu en pau, però això s'ha de tenir fresc, eh? Això en qualsevol moment canvia, eh? La vida en un moment canvia. Estratègia militar, estratagemon. I ara em porto un que ja l'he fet, ja el tinc acabat. Aqueductum. Ja li he dit a en Marcus que vagi a buscar un escriba i que en faci una còpia. I deixarem una còpia a la vila d'en Marcus. Millor, ara m'ha vingut. Dues còpies, un per la vila d'en Marcus i un per les termes, per la biblioteca. Penseu que llegir relaxa també, eh? Jo no sé què us han dit del llegir, però llegir és bo, eh? I si m'hi anar a veure l'Iberus, que m'han dit que és un riu bo, maco. I també m'agradaria seguir les conduccions aquestes que teniu aquí i anar al naixement dels dos rius que porten l'aigua aquí. M'ha dit en Marcus que el Tulquis neix en una cova. M'agradaria. Bueno, us faré una confessió. Jo em sembla que aquí a Tàrraco, heu entès millor l'esperit de Roma, millor que els romans que viuen a Roma. Bon menjar, bon viure, bona beguda, què més voleu? Per què us voleu fer grans? Roma és complicat, eh? Us aviso. L'any passat van matar el Domicià, l'emperador, amb arma blanca. Ara governa l'emperador, és Nerva.